Robòtica, programació i altres reptes a l'escola del segle XXI amb alumnes amb discapacitat visual. Treballem per l'objectiu d'una educació global inclusiva, ODS número 4. La idea principal de la presentació és pensar en la inclusió. Tots els alumnes compten i compten per igual. Tots tenen dret a realitzar aquestes activitats. Serà necessari tenir un aprenentatge actiu, és a dir, que tots han de poder-hi participar encara que tinguin alguna discapacitat. Què caldrà fer? Doncs haurem de revisar els materials. Caldrà escollir aquells materials que siguin més adients, els més accessibles, els que siguin adaptats en braille o per a alumnes de baixa visió i també que siguin manipulables. Caldrà adequar les metodologies, adequar els temps, acotar objectius i també que siguin capaços de poder veure i observar un resultat. I, sobretot, podrem comptar amb el tema de l'aprenentatge col·laboratiu. Els alumnes amb discapacitat visual caldrà que tinguin la col·laboració dels seus companys i dels mestres. En relació a quins són els materials més adients, per exemple, en el cas d'educació infantil, utilitzarem aquells robots programables amb botons. Aquests robots són fàcilment adaptables. Els exemples serien l'Avibot, l'Escornabot. A l'etapa d'educació primària necessitarem robots amb programació tàctil o que permetin l'adaptació en la programació. Alguns exemples de robots que podem utilitzar és el Matatalab, el Cubeto, el Bluebot, el Lego amb adaptacions o l'Escornabot. A l'etapa d'educació obligatòria utilitzarem robots programables amb codi textual i que sigui accessible al revisor de pantalla. Llavors podem utilitzar, per exemple, l'MBot amb el programa MBlock, que és de codi de text, o també Arduino, però utilitzant el Notepad++. Quines seran les estratègies i metodologies en el cas d'haver de construir un robot? Podem utilitzar diferents estratègies. Per exemple, haurem de donar-los un model en 3D o un model que ja estigui construït, de manera que l'alumne amb discapacitat visual pugui copiar aquest model. També podem donar-los les instruccions amb imatges en relleu, es fa una adaptació de les instruccions, per exemple, de Lego, pas per pas, representant tal com queda el robot en planta o la construcció en planta i en alçat. També podem fer les instruccions de manera auditiva, dient com s'han de col·locar les peces. També podem fer un vídeo de la construcció fent pas per pas les peces i fer un audiovisual amb audiodescripció. Una altra estratègia més senzilla seria donar l'oportunitat a l'alumne amb discapacitat visual d'inventar i crear el seu propi robot, sense necessitat de seguir un llistat d'instruccions. Això sí, sempre treballarem amb una construcció col·laborativa. Pensarem sempre en una programació que sigui del tot manipulativa. Tots aquells robots o jocs que la programació es faci mitjançant peces, doncs la podrem utilitzar. Per exemple, el Bluebot, el Cubeto, el Matatalab, es fa una adaptació de les fitxes, se'ls posa etiquetes en braille per saber com s'han d'orientar i es pot fer la programació. El que passa és que la majoria de jocs utilitzen la programació per blocs. Els alumnes amb discapacitat visual, si són de baixa visió, sí que poden arrossegar aquests blocs i fer la programació, però en canvi els alumnes amb ceguesa només treballen utilitzant el teclat. Podem treballar amb codi. Així podríem programar amb Python, amb Arduino. Això sí que seria accessible per ceguesa. Hauríem de buscar robots que el seu codi d'entrada sigui textual. Una de les maneres d'iniciar el treball amb robòtica i programació amb alumnes amb ceguesa és amb la robòtica Unplugged, que permet iniciar-se en el llenguatge computacional.
a través d'algoritmes amb fitxes adaptades en relleu i en braille que han de seqüenciar correctament. A través de mapes. Aquestes fitxes tenen uns dibuixos en relleu. La instrucció és que tenim una cara i un altre objecte, que en aquest cas és una estrella. I hem de dir-los que escolleixin quines són les fitxes amb la direcció correcta per indicar a on està situada l'estrella respecte a la cara. Aquests mapes els podem fer cada vegada més complicats, amb direccions, amb girs, amb més girs i fins i tot amb bucles. A continuació parlarem del Vivot. El Vivot és un robot que no necessita adaptació degut a les característiques de presentar uns botons que ja estan en relleu. L'única cosa que ens cal adaptar, en tot cas, seria la catifa. Hem realitzat una adaptació d'una catifa amb un tamany que sigui més o menys adequat perquè els alumnes puguin explorar correctament. Cada quadrant s'ha dividit, aquesta divisió és amb textura perquè puguin identificar cada quadrant i s'han emplenat amb unes figures que són en relleu però suficientment gruixudes com perquè l'alumne pugui detectar i pugui entendre quina figura és i prou planes com perquè el Vivot pugui passar per damunt. Aleshores, a partir d'aquí, amb els alumnes els hi establim, després d'haver fet l'exploració de la catifa i dels elements que hi ha i després d'haver fet l'exploració del robot i d'indicar-los quin serà el quadrant que considerem que és de sortida, aleshores ja es poden crear les activitats. En aquest cas seria reconeixement d'animals, aleshores fer que el Vivot, per exemple, vagi fins al cargol. Primer han de fer l'exploració i estableixen tots els moviments perquè vagi fins al cargol. Però a partir d'aquí també es poden fer activitats més complexes, com per exemple arribar pel cargol, però passant obligatòriament per damunt de l'elefant. I d'aquesta manera fem que les direccions siguin cada vegada més complexes. Es poden treballar figures geomètriques, fruites, etc. Aviam si ho ha fet bé. Sí. Sí! Molt bé. Va, te'l poso en un altre lloc, ara, Borra-ho tu. A continuació podrem veure altres jocs amb altres robots. L'Escornabout, el Matatalap... M'ho va dir l'Andrea. Vinga, ara intenta no moure l'altre. I aquesta on la poso? A la dreta de El la... següent. Ahí vas. Ahí estàs. I ara li dono. Espera, li torno a posar on estava. Ahí estàs. Així. Així? Sí. Ara l'acabem d'ajustar perquè estigui ben recte i ja està. 3, 2, 1. Perfecte. Tal com hem dit abans, en les construccions i adaptacions de Lego es fan unes làmines en relleu i l'alumne pot explorar la làmina per saber quina és la instrucció i la posició de les peces, així ho revisa i ho comprova, compta els pius i els forats i després agafa la peça i la situa segons el que ha observat en la làmina en relleu. Contem els punts, verifiquem que tot és correcte, encaixem les peces i després fem la simetria de l'altra ala del Dragonfly. I ja tenim la nostra peça construïda. Alguns alumnes treballen en magnificació a l'hora de fer la programació o amb fitxes en relleu i un company després les passa a l'ordinador. Iniciem la programació en codi amb EVBlock i el robot
Embed. Veurem com l'alumne recorre el codi amb la línia Braille, fa combinacions de tecles i després puja al programa y observa el moviment del robot. Ya lo hemos cambiado, ¿no? Insertar F5. Subiéndolo y vamos a ver si ahora avanza. A ver si avanza. A ver, avanza. Les plaques d'Arduino són molt complexes i molt difícils de manipular per un alumne amb ceguesa, però podem utilitzar la placa de BQ, que té uns elements integrats i només cal connectar-los i fer el programa amb Arduino.